El Gran Teatre de Xàtiva va ser el lloc elegit per a la clausura i entrega de premis del segon circuit de carreres populars La Costera i La Canal, amb un gran èxit d'assistència. L'acte va estar presidit pel regidor d'Esports, Jorge Herrero, Blai Albarracín, president del circuit, i el president de la Mancomunitat, Vicent Parra. I benvinguts al Gran Teatre de Xàtiva, a la gala final del segon circuit de carreres populars de La Costera i La Canal. Ja amb esta són dues les edicions d'aquest circuit. Una aventura que va començar fa 2 anys i que avui per avui és un esdeveniment consolidat i referent dins de l'àmbit de la província de València. Realment pareixia impensable que després de tan sols 2 edicions aquest circuit poguera arribar a convertir-se en un clàssic dins del calendari de carreres populars i fer possible que la festa de l'atletisme popular poguera arribar a cada racó de les nostres comarques. La nostra més sincera enhorabona a les guanyadores i als guanyadors de les distintes categories, però sobretot la nostra felicitació a tots els que han participat d'aquest gran projecte i en el que creiem fermament. Molt bona nit i que disfruten d'aquesta gala. Aquest any el segon circuit de carreres populars ha comptat amb 19 carreres i una participació massiva, on més de 10.000 corredors han finalitzat les proves. Aquest circuit, que ja va per la segona edició, s'ha convertit en un referent per a tota la comarca. Una de les claus de l'èxit ha estat en la creació de la pàgina web, que ha donat una major difusió a l'esdeveniment, on els corredors han pogut comprovar els resultats. Sempre s'ha dit que les millors idees naixen en els moments més inesperats. I així va néixer la idea de crear aquest circuit. Una reunió informal que es va realitzar al meu poble, a Genovés, a finals del 2007. Diversos regidors van parlar del que podríem fer per realitzar algun tipus d'activitat comarcal i pensàrem que el més complicat seria unificar les voltes a peu. I així començàrem a convocar els restos de companyes de la comarca i crearem el circuit que avui coneguem. En aquesta gala es va entregar premis a aquells participants que han finalitzat 10 o més carreres del circuit i als que van acabar 12 els va regalar a més un diploma acreditatiu. Comencem recordant els guanyadors de categories infantils: alevins, Josep Sánchez Martí i Estela Rosselló Martorell, Benjamí, Daniel Calatayud i Marina Pons. Cadete Enrique Jordán y Fran Navalón, y infantil Abel Alventosa. En categories superiors comencem per la A, homes i dones de 16 a 24 anys. Els vencedors foren Francisco David Moscardó i Sílvia Soriano. Categoria B, de 25 a 34 anys, Esteban Perales Montesinos i Sabina Moña Banyuls. De 35 a 44 anys, categoria C, guanyadors Marc Antoni Seguila Mirant i Esther Navarro Vilar. Categoria D, de 45 a 54 anys, Jesús Reina Morenilla i Desiré Climent Schaffer. De 55 a 59 anys, categoria E, guanyadors Manolo Ruiz Felipe i Concha García Pedrón. I última categoria, la F, de 60 a més anys, Enrique Lluc Albert. Per últim, van pujar a l'escenari tots els alcaldes i regidors d'esports dels municipis que han participat en aquesta segona edició del circuit.